L'ús de la força, un recurs que hem de saber. Ha de ser l'últim recurs per poder créixer. Els principis bàsics, tres que hem de seguir: necessitat, proporcionalitat i congruència per poder viure. La necessitat, la gran raó, només quan sigui inevitable amb gran funció, perquè la llei es queda gravada. La proporcionalitat, l'ús mínim, la més estimada. La congruència, el més adequat al nivell de l'amenaça. El gran tractat, el gran tractat. L'ús de les armes de foc, el més perillós, només per defensar la vida sense errors. Cal evitar lesions greus si pot ser, i quan s'utilitzi cal donar auxili per al nostre bé.